La nova història de la humanitat va començar quan els nostres avantpassats renaixeren i deixaren enrere el patiment, per salvar-se a si mateixos, però sobretot per salvar el destrossat planeta. Tot i ser conscients que un llarg viatge cap a un nou món suposaria un repte ple de dificultats, van prendre camí cap a una nova vida. Les persones es sacrificaren per adaptar-se al territori i que el territori s'adaptés a elles fins a la generació beta. Aquesta va provar el nou model de vida amb total plenitud i llibertat per demostrar la compatibilitat. Segles més tard, la meva generació, Alfa, vivim en total harmonia amb l'ambient i hem sofert evidents canvis genètics i físics. A causa de la foscor, els nostres ulls es tornaren lluminosos i per manca del sol, la nostra pell més blanca.